L'activista osonenca Ariadna Masmitjà ha estat condemnada per la justícia grega a 3 mesos de presó i 150 euros de sanció econòmica. Tal com ha publicat Alerta Solidària, la pena ha estat imposada a la cooperant manlleuenca per resistència a l'autoritat i no cooperació amb la policia. Masmitjà va ser detinguda el 2016, quan es trobava als camps de refugiats d'Idomeni, a la frontera entre Grècia i Macedònia. Ella i 4 activistes catalans més van ser detinguts per la policia grega i traslladats a la comissaria. Dels 5 voluntaris, la manlleuenca, més coneguda com la Masmi, va ser qui més temps va estar arrestada després de la detenció. El judici s'ha suspès en 2 ocasions i finalment es va celebrar la setmana passada. Tot i la pena de presó, Ariadna Masmitjà no ingressarà a la presó per la falta d'antecedents, uns antecedents que sí que tindrà a partir d'ara. Aquest precisament és un dels fets que més lamenta la pròpia manlleuenca, ja que si es tornés a trobar en la mateixa situació en un futur, sí que hauria de complir el càstig de presó. La detenció dels activistes catalans es va produir l'abril de 2016, ara fa poc més de 2 anys. Després de passar 48 hores al calabós, Masmitjà va assegurar que no hi havia motius per detenir-los i va atribuir l'arrest a la pressió de la policia grega per intentar fer fora els voluntaris de la zona fronterera entre Grècia i Macedònia.